sorprenent des de fora, encara que jo conec el modernisme i m'agrada molt, doncs això era un aspecte una mica diferent de les cases actuals del modernisme. Estava en bastant bon estat amb aquell moment de fora i de dintre no estava mal conservada. Era molt curiós veure el tipus d'il·luminació, sobretot pels finestrals de tipus tan rodons, recordo una mica el que hi havia a la botiga del Loewe, coses per l'estil. Estava una mica deixada, es notava que la família estava en decadència ja, i que clar, el manteniment era difícil. Hi havia molt un rajol encara, que jo recordi, original, que es mantenia bastant bé, però bueno, la impressió una mica fosca i trista ja. Recordo una taula de fusta i ferro, però no em facis dir exactament en quin estat estava en aquell moment, no ho recordo. Sé que vaig veure dalt d'una sala perquè hi havia un vestíbul, després del porxoquet hi havia un vestíbul. Tu entraves a la porta i hi havia... Era una espècie de rebedor, sí. No recordo exactament les dimensions que eren llavors. I vam anar a entrar en una altra sala que era una espècie de biblioteca. Una espècie, mig saló, mig biblioteca. El moble era, la majoria del moble sí que eren modernistes també, però ja et dic, l'estat de conservació era bastant deficient en aquella època ja, Hi havia molta família vinguda menys. Però l'ús, no ho sé exactament quin feien, a l'exterior antic, la taula aquesta que hi havia, sí que es veia que possiblement hi havia algú que se sentava allà habitualment perquè hi havia un parell de cadires disposades en plan de que t'acabar-se d'utilitzar, però tampoc recordo, fa molts anys això. Hi havia un tros de l'avinguda Metge, sí, pràcticament tot està reconstruït ja, pràcticament tot. Estava encerclada per els edificis nous ja. Allò la illa enmig de la nova construcció de l'època Porcioles, claríssim, no? I xocava més per això. La roseta era mosaic, això sí que els recordo, quan així bastant, m'agrada molt. Les parets no me'n recordo realment, però sí que tenia una impressió de poca llum. Però poca llum per deixadesa, no? Perquè els finestrals no estaven prou nets, i clar, quan eren finestrals de colors, tampoc la llum, si no estaven molt nets... Els finestrals eren de colors? Eren de colors, sí, en vitrals. Llavors, clar, si no estan molt nets, la impressió que donen és de fosquetat en general. Sí que recordo que la sala hi havia uns cortinells també bastant espessos, que tampoc deixàvem veure massa el jardí de darrere ni res més.